pel districte, jo diria pel barri, és aquell terreny de joc que abans hem definit, no? Coneixeu el Poble Nou, suposo, faltaria, que estem aquí. Ara li tocarà començar amb l'Oriol Morós, que ens explicarà quines propostes té pel districte, pel barri. Pels barris, els barris que... Què tinc pel barri? A veure, jo, si soc molt seriosament, parlem del Poble Nou. Parlem, ara, tinc tot el fals? No, podem parlar del Poble Nou, el que passa és que a la sala hi ha persones que venen del Besòs, no siguem tan estrictes, no de fora ja deixem que corren una mica, vinga, tu mateix. Bueno, doncs, jo començaré pel barri i si queda temps seguirem la resta de barris, d'acord? Jo crec que hi ha un projecte importantíssim en el... Bueno, el primer que s'ha de dir del Poble Nou és que la modificació del Pla General Metropolità de fa 4 anys, en la qual el Casal va participar, va fer aportacions importants i des d'Esquerra vam treballar molt, va permetre de conservar la trama i bastants edificis emblemàtics. Per tant, el Poble Nou ha viscut una gran, potser sobretot de les zones de Barcelona que més transformació ha viscut de l'any 2000 cap aquí, quan comença el 22@, i aquesta transformació hi ha elements que són crítics, evidentment, però aquesta gran transformació també ha generat recursos per poder fer una defensa del patrimoni que la veritat és que ens fa enveja a molta gent d'altres barris i ens agradaria que el patrimoni industrial de Sant Andreu en alguns àmbits s'hagués preservat com s'ha fet, ara es comença a fer però anem bastant endarrerits respecte al Poble Nou. No sense lluita per tots i cadascun d'aquests recursos. Per tant, hi ha aquest tema que em sembla que és un tema important, vigilar l'acompliment d'aquesta modificació que es faci correctament. Hi ha el tema de la Rambla, evident, possiblement el que en aquests moments és el tema més candent, i és un d'aquells temes que realment et fa veure que la política municipal és molt especial, perquè dius, home, s'ha de ser petós, diguéssim, per una cosa tan maca, tan exemplar i que tant ens agrada com la Rambla del Poble Nou, quan la vols millorar fent fora els veïns. Realment, em sap greu, puc dir-ho pel Freixedes perquè no està a la sala, però s'ha de ser petós, realment s'ha de ser petós políticament. Perquè dius, home, la Rambla del Poble Nou, les reformes, fas un fòrum veïnal, fas un projecte de participació, pactes les coses, com al final ha hagut de fer, amb el projecte fent Rambla, després de l'oposició veïnal, i és molt més fàcil posar-te d'acord i que tothom estigui content, perquè tampoc estem parlant d'una inversió multimilionària si compares amb altres inversions que es fan a la ciutat en aquests moments, i per tant és realment una pena que no ho hagin vist, que no ho haguessin vist abans. Per tant, prenguem nota, de fet ja hem pres nota, jo crec que Esquerra Republicana el seu tarannà és un altre, és un tarannà participatiu, i per tant nosaltres aquestes relliscades no les farem, no? Però clar, el que s'indica és que has de tenir l'oïda molt fina i estar molt a prop sempre dels veïns. I acabar-la, la Rambla del Poble Nou. Escolta, l'entrega fins al mar, doncs ha de ser un dels projectes inicials que fem, portar la Rambla fins a baix al mar, perquè l'entrega entre el mar i la Rambla, doncs francament, deixa molt que desitjar. El gran projecte que sí requereix una inversió important, i per tant, quan fem el programa, totes les inversions que ara estem dient un i altre, si les posem juntes, em sembla que ens pelaríem 3 o 4 pressupostos, per tant, haurem de... No, està bé tenir una idea, no per 3 o 4 pressupostos, per 25, perquè has de tenir una idea de cap on vas, no? Però per tant haurem de programar i posar alguna cosa darrere l'altra, és l'Eix Pere IV. L'Eix Pere IV, de fet, no sé si és l'últim, però pocs més en deuen quedar, eixos que estan ficats en trama eixample, però en canvi desviats, és a dir, com és el cas de l'Avinguda Roma, per exemple, o de l'Avinguda Mistral, o de l'Avinguda Gaudí, és l'últim que queda per fer. I per tant els veïns del Poble Nou tenen tot el dret del món a dir, escolti, que vostès han arreglat tots els eixos transversals a la trama eixample, menys un. I ara potser me'n deixo algun, però queda... És veritat que és d'una enorme complexitat, perquè em sembla que són 2 quilòmetres quasi, no? I són trames, i passa per trames molt diferents. És veritat que s'ha de fer en participació i s'ha fet un cert procés participatiu, però bastant immadur encara, perquè tu llegeixes els resultats del procés participatiu i diu, conclusió 1, ha de ser un sistema únic. Vas a mirar les propostes i dius, bueno, a la part nord, tocant a la Rambla Prim, un plantejament. A la part ja ha entrat més a prop al barri de la Llacuna i passat damunt del Poble Nou, un altre plantejament. Per tant, home, hem de trobar un esquema unitari i és evident que aquesta inversió té una particularitat que fa que els ajuntaments no les hagin abordat encara, i
que nosaltres aquí haurem de ser més seriosos, per tant fer els números abans i explicar-nos d'una forma molt franca. I és que la reforma de Pere IV no només és una reforma de pell, no és una reforma en superfície, és una reforma en profunditat. Però clar, la situació actual d'alguns espais, per exemple, hi ha espais d'educació en el lleure, hi ha unes parròquies, comerços, que no tenen clavegueram i tenen fossa sèptica encara en ple segle XXI, està generant unes situacions que són del tot insostenibles. Per tant, en Pere IV ens hem de pelar els colzes, hem d'entrar a fons i hem de guanyar un gran eix cívic de comunicació del Poble Nou i de tots els barris del voltant del Poble Nou, és a dir, del sud del districte de Sant Martí, en Barcelona. De fet, acaba morint ben a prop del corredor verd que us deia abans, del meridià verd-sud, per tant, vertebra la comunicació, és a dir, si hem tingut fins ara una dignificació, un fer habitable al centre del Poble Nou, que realment és de les parts més boniques de Barcelona, des que hi hem tret cotxes i hem guanyat espai pels ciutadans, i per cert, quan fem això, no és una modificació física, és sobretot una modificació de model de societat. Quan tu guanyes barris habitables, estàs fent republicanisme a punta pala, estàs fent que la gent s'identifiqui amb el seu barri, estàs fent que la gent es trobi, que baixi les taules al carrer i faci sopars de festa major, estàs fent que la gent participi i la gent sigui més solidària i que la gent que viu sola se senti més segura. Estàs transformant la societat. I per tant, si hem fet centres de barris històrics habitables, ara és el moment de fer la ciutat habitable. I l'eix Pere IV és un dels grans eixos que hem de fer. Per on començarem? Debat que haurem de tenir. Perquè si comencem a prop del creuament amb la Rambla tindrà un retorn més ràpid, és a dir, tindrà de seguida que tu dignifiques espais públics d'aquesta forma, el comerç floreix i per tant tindrem un retorn ràpid de la inversió feta, en generació de llocs de treball, en vida comercial, en ocupació de l'espai públic, etc. Per tant, primera tentació, comencem a prop del Poble Nou, però clar, aquí hi ha un debat que jo personalment no el tinc resolt, per tant ja el parlarem entre tots, només plantejo la pregunta. Per aquí tindrem un retorn més ràpid, però clar, és que la part nord està fatal, fa vergonya. És que passes, jo que vaig en Vespa, en fi, quan passes per allà has d'anar esquivant sots i és tremendo. Per tant, té moltes façanes a recuperar, té un parell de desenes, em sembla, el número no el recordo, m'ho direu vosaltres, d'edificis que tenen un sentit emblemàtic a protegir, que per tant poden ser diferents possibilitats d'espai públic. Hi ha espais autogestionats, com l'espai Escòcia, per exemple, que està bé, i és una zona que crec que pot ser un dels grans eixos de la ciutat. L'altre gran tema que s'ha de comentar és 22@. 22@ ha estat un espai, una transformació de la ciutat que s'ha viscut amb molta passió, evidentment, perquè hi havia una proposta amb elements positius i una implementació que hi ha molts aspectes en els quals som crítics. És a dir, que dels barris residencials en busquem espais productius i dels barris amb molt espai productiu hi posem una mica d'espai residencial, diguéssim que va en el sentit de la ciutat que volem. Volem una ciutat barrejada, amb barreja d'usos, volem una ciutat relativament densa, per tant que no necessiti tant transport privat i pugui fer rendible el transport públic. Volem una ciutat contínua, és a dir, on els veïns es trobin i no hi hagi grans espais abandonats que generen desert urbà, generen més distància entre les persones. I per tant, és veritat que la modificació d'una part molt important de sòl industrial a una ciutat amb més mixtura tenia grans possibilitats. Què ha passat? Doncs que es va començar amb aquest esperit i algunes transformacions van mantenir aquest esperit, algunes illes d'haver fet projectes que realment barregen, però després va venir el Clos, que tenia una mica més de visió... El Clos ja era del principi. Després va venir la 10 i les presses inversores, les presses de lligar determinats projectes inversors van acabar canviant les illes i van acabar traient coses d'un lloc i posant-les un altre. Treu-me aquesta zona verda aquí i posa-la allà perquè necessito captar un inversor que s'ho vol quedar tot. I ens ha acabat quedant un barri amb molts espais de discontinuïtat urbana. Si nosaltres volíem un nou Cerdà, un nou concepte Cerdà de barreja, ha acabat passant just al contrari, que hi ha metres i metres i metres i metres de façana opaca, de façana sense comerç, de no espai de trobada.
perquè s'ha prioritzat la captació de determinades inversions que en el curt termini tenien més tota la mania que els hi va agafar de fer de la Diagonal la nostra col·lecció de gratacels, doncs s'ha acabat fent fins i tot, fins al punt, i aquí dic una opinió personal, no tant de partit, que fas un parc central i té la façana tancada. Mare meva, doncs mira, m'he quedat al Poble Nou. Volia fer algun barri més. En tot cas, el que queda de 22 recuperem aquell projecte original de convivència entre el viure-hi, treballar i tenir lleure. Aquesta convivència és la que fa la ciutat que ens agrada i després una cosa molt important que vull fer. L'entrega entre el barri nou i el barri vell no funciona en massa llocs. És a dir, la continuïtat de la vida urbana dels barris entre uns espais i els altres en masses llocs s'han fet d'esquenes. I jo crec que s'havia de fer el barri nou connectat sempre amb el barri. Sí, jo ara, si no ferrejo, m'aixecaré també perquè estic com encarcarat. No, és que... A més, jo he treballat 17 anys aquí al costat, dins del Poble Nou, i treballava a la universitat concretament i sempre ho feia dret, per tant també guanyava una mica i així doncs recordo aquelles grans èpoques. Aviam, jo crec que concretament al Poble Nou, tota la zona aquesta que hi ha per sota de la Gran Via, és un dels llocs de Barcelona on més veiem el contrast i la fricció entre les dues Barcelones. Dues Barcelones a les quals hem parlat tots dos. El turisme, l'entreteniment, les terrasses dels bars i l'altra, aquella que vol ser pencaire, aquella que pateix més perquè no troba feina, perquè les rendes familiars han baixat molt. Per exemple, el barri Besòs és el 52% de la mitjana. El 52% de la mitjana de Barcelona. Mentre hi ha barris a Pedralbes, per exemple, és el 240%. Multipliquen gairebé per 5. Això no pot ser. Però bé, dins del mateix Poble Nou, el Poble Nou en sentit més ampli, doncs veiem aquestes dues Barcelones i les veiem en molts llocs. I això sembla que no li treu la sort a l'alcalde Trias. I aprofito per dir que nosaltres no som una alternativa l'un a l'altre. Nosaltres dos som una alternativa a l'alcalde Xavier Trias, al govern de Convergència i Unió de Barcelona. Això és el que som, és el que volem ser i el que som. Per tant, volem oferir una alternativa perquè ens preocupa aquesta ciutat que amenaça fractura i volem cosir-la, i volem fer tot el possible per cosir-la. I aquí també. Quines accions proposem? Per exemple, efectivament, l'eix Pere IV, jo diria que n'hi ha uns quants d'eixos diagonals pendents. Aquí mateix hi hauria el Bogatell, que és més petit, però que també reclama acció, la carretera de Ribes, etc. N'hi ha uns quants de pendents, però Pere IV té 3 quilòmetres de Bogatell fins a la Rambla Prim. És el carrer Major, és el carrer Major del Poble Nou. Per tant, alguna cosa hem de fer. Què proposaria? És una idea, que jo crec que després la podem treballar molt més, en comú, però la idea és fer un bulevard, també un bulevard productiu, és a dir, on es recuperin totes aquelles naus que van generar tanta feina en el seu moment. L'altre dia vam estar en una empresa de coworking precisament al llarg d'aquest eix. I bé, a més, molt especialitzada en empreses muntades per dones. I funciona bé. I en un magatzem on abans hi treballaven 10 operaris, ara ja n'hi treballen 50. I la perspectiva és arribar a 100 o una mica més, en aquell mateix espai. Amb el coworking són aquests professionals liberals, aquestes petites empreses que comparteixen espai, que comparteixen recursos, esforços, i això els fa multiplicar molt més la seva interacció i també la seva capacitat de generar feina. Clar, aquests, per exemple, comentaven que un dels principals problemes era que l'Ajuntament els estava fent la guitza. Com? No els donaven permisos. Els permisos que necessitaven per obrir no els donaven. Volien generar feina i no hi havia manera. Per què? Doncs perquè no estaven catalogats en l'epígraf que no hi havia epígraf, vaja, no hi havia manera de catalogar-los. I al final van trobar un treballador públic intel·ligent, espavilat i amb ganes d'ajudar, que els va dir, mira, us posarem activitats de formació.
No? És que nosaltres fem moltes coses més a part d'això, d'activitats de formació. Em diguis igual, escolta, aquí acabeu, podeu començar a treballar, aneu tirant, perquè el més important és que vosaltres feu feina i això ho necessitem, és igual que ho feu. Doncs al llarg de Pere IV, tot aquest tipus d'activitats és un lloc ideal. Hi ha moltes naus en desús, els preus no són excessivament elevats, i això combinar-ho amb un passeig més enjardinat. Els cotxes realment no necessiten Pere IV. Que hi hagi accessos de serveis, jo crec que ja faria. I hem de treure tots aquests cables que hi ha per tot arreu. I hem de fer un passeig bonic, que és el carrer Major de Poblenou, caram! Podem fer bé, no és tan difícil, no és tan car. La Rambla, evidentment. En el cas de la Rambla, home, s'ha fet molta feina. Es podia fer. Per exemple, la connexió amb el mar està encara pendent. Si en un lloc com Vilanova i la Geltrú ja fa temps que la Rambla l'han connectat amb el mar d'una manera digna, i no és pels turistes, és per la gent que hi viu. Per què no ho fem? Que tenim la platja més llarga de Barcelona i una Rambla que fa goig. No és tan difícil. La gent de Fem Rambla aquí ha fet un paper molt destacat i crec que se'ls ha de donar crèdit. Però bé, se'ls ha d'ajudar també des de l'administració. Crec que no. Això tampoc costaria. Altres llocs on cal actuar, doncs, per exemple, també estaria molt bé que la part de la platja entre la Mar Vella i el Fòrum, que està pendent d'urbanitzar i de construir el passeig, estaria molt bé que allà també s'acabés, es completés. Això que es va començar en els Jocs Olímpics, la Vila Olímpica, que comentàvem abans, que ha de ser un projecte de futur, de dir, a partir d'aquí ho farem tot fins al Besòs. Bé, té aquest tram. Acabem-lo. Fa molts anys que ho hem començat. Acabem-lo. Bé, i em sortiria moltes coses, però m'imagino que sí, que hi ha el moderador, que és un gran moderador, perquè és molt estricte. Els moderadors han de tenir alguna cosa de dèspotes, no? Sí. Sí.